dels Mosquis, capítol final. Han passat tantes coses en tan poc temps. Cucu s'ha quedat amb el mercat i ha rebaixat els preus. I una màquina substitueix la nostra feina. L'única norma és el progrés. El mosca roba, No pots vendre aquí la teva mercaderia. Aquesta zona és propietat privada de Mosquis S.A. Cada vegada hi ha menys mosques que puguin comprar. Sempre hi ha danys col·laterals. Tots estem carregant el cap, vaja. Represento el moviment antimosquilització i volia presentar-te algunes idees. Jo no vull que les coses canviïn. Nosaltres només volem informar. Protestarem! Fora! Fora! Tinc més diners dels que podré gastar en tota la meva vida i tots són problemes. Ni tan sols tinc amb qui compartir-los. En aquest barri ja no et queden gaires amics. És veritat. Temo que enlloc. Cap! Està bé! Han arribat els resultats de la venda de mosquis en altres ciutats! Ho ha venut tot! A veure... El meu tresor... El retorn de la llei. És inútil. Hem enviat centenars de missatges i no respon ningú. Tingues paciència. Hola. Això... Volia preguntar-vos si és cert això, que els camps de flors han estat arrasats. Em temo molt que sí. El nostre sistema de vida està provocant un desastre ecològic. Pa per avui, fam per demà. Aquest barri està cada dia pitjor. És que com més rics són els uns, més pobres són els altres. Escolta, que jo no tinc culpa de res. No directament, però pensa. Consumeixes més mosquis dels que necessites? Utilitzes l'aigua de manera responsable? Ajudes les mosques que més ho necessiten o mires cap a un altre costat? Què puc fer? A moltes coses! Què és això? Una galleda per cada cosa? Quina ximpleria! Si tots són escombraries! Tant se val! No ho enteneu? Si separem les deixalles, podrem reciclar-les perquè puguin ser reutilitzades i contaminin menys. Reciclem? Dóna'm el set. Millor que en sobri que no que en faltin. Papa, papa, en vull un! A més, si comprem només el que necessitem, no ens sobrarà menjar que després hàgim de llançar. No en vull més, papa. El puc llançar? No, dóna'm-el. El guardarem per més tard. Mira, me n'emporto cinc. Si en necessito més, ja tornaré. Quina alegria tenir visita! Hola, Juju. Estic fent una col·lecta pel barri pobre i he pensat que potser t'hi agradaria col·laborar. Ah, vols diners? És per un dinar popular. Vinga, nosaltres tenim més del que necessitem i ells no tenen res. Cal ser justos. Escolta, que jo puc ser molt just i solidari. El més solidari. Ja ho veuràs. Una de perfil. Ara una amb una mosca pobra. On és en Jojo? No ho sé. Ei, Fatu, Fatu! Apa, noi, s'han acabat els teus 5 minuts de glòria. Ah, per fi et trobo. No tens res a dir-me? Estic ajudant els teus pobres. Ah, el menjar. No penses donar-me'n les gràcies? Et recordo que tu ets el responsable que hi hagi pobresa a la ciutat. Ah, i encara m'insulta. Mira, noi, he invertit temps i esforç en la meva empresa. Tinc dret a que les coses em vagin bé. Sí, però has provocat una desigualtat. Escolta, que sóc solidari. El més solidari. Mira, mira, aquí ho posa. D'acord, avui poden menjar, però... i demà? Què m'importa, amic? Que es busquin una feina. Ajuda'ns en això. Cedeix a preu just algun dels teus camps o lliure'ns un terreny per muntar una escola. Insinues que els ajudi a produir els seus propis aliments? Així tindran futur. Sí, esclar, competir amb mosquis. La competència no és tan dolenta, Juju. D'això res. No vols ajudar-nos. Només vols rentar la teva consciència i sentir-te generós. A sobre que us dono de menjar. Ets un desagraït.
xofa són una mica més cars, però respecten el medi ambient. Si no podem treballar al camp, aprendrem altres oficis. Aquí aixecarem el taller-escola. No és la zona més guai de la ciutat, la veritat. Des de quan ens ha agradat a les mosques viure envoltades d'escombraries? Val. Però això no està bé. Gens bé. Per demostrar la meva preocupació pel medi ambient, he decidit solucionar el problema de l'abocador. Anem, que tenim molta feina. Què és el que vol fer, cap? Que ho cobressin de terra i n'obrin un de nou. Què et sembla aquest color? Ja, a mi tampoc m'agrada, però era el més barat. Ah, és horrible. Ei, tampoc et passis. La gent s'oblida de reciclar. La venda de xofes ecològics ha baixat i les ajudes pel barri, pobre. Al principi tothom volia donar un cop de mà, però ara la pobresa no deixa de créixer i la gent s'hi va acostumant. I què me'n dius d'això? Ah, que el color és horrible. Això, Rai, serà una escola i existeix gràcies a les vostres ajudes. I no és l'única cosa. Vine amb mi. L'aigua no arriba fins a les cases, però sí al barri. Ja és alguna cosa. Cada aportació és necessària i val la pena. Si poguéssim conscienciar en Hu-Hu, ell és el més poderós i el qui pot fer més. Què vols ara, Ho-Ho? Tenim una proposta que podria millorar la vida de tothom. Si cadascú aportés a la comunitat el 0,7% del que guanya, tots hi estaríem ajudant igual. I es podrien fer grans coses pels menys afavorits. I com que jo tinc molts diners, seria qui n'aportaria més. L'esforç és el mateix per tots, Ho-Ho. El 0,7% del que tinguis, sigui molt o poc. En el meu cas, molt, moltíssim. Almenys penso-ho. Ànim, Ho-Ho, no perdis l'esperança. Aquí, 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 hi has d'entrar. No ho vulguis o no, hi has d'entrar. Per descomptat, en Ho-Ho tindrà la tomba més sumptuosa de les mosques. Sí, però de què li hauran servit les seves riqueses? Ei, col·lega! Ajuda'm a pillar totes les que puguem abans que arribin els soldats d'en Ho-Ho. Molt bé, col·lega. Ens forrarem, tio. Deixeu això. Aquests diners no són vostres. Com va això? No ho sé, la veritat. Hi ha mosques molt solidàries al barri ric, però no és suficient i la gent es desanima. Potser sigui veritat que només podem aspirar a la caritat dels més rics. No diguis això. Ho-Ho, jo m'he adonat que la riquesa no serveix de res si no tens amb qui compartir-la. Vull canviar. Ho-Ho! Si inverteixes part dels teus beneficis en la teva pròpia empresa, pots millorar el sistema de producció i fer que sigui menys contaminant. Si pagues a les teves treballadores amb justícia, podran tenir recursos per millorar les seves vides. Has aconseguit que els teus mosquis arribin a tot arreu. Per què no portar-hi també altres coses, com ara l'educació o la sanitat? Oh, col·lega, com pesa això? Sí, tio, però pensa que amb la nostra feina estem ajudant a un munt de penya. I ja està llest. Entre totes podem aconseguir-ho. Tens raó. Saps? Tot això m'està costant una pasta, però val la pena.
Fins i tot hi he sortit guanyant jo. Els meus empleats estan més contents i treballen millor. A més, tenen més diners per comprar mosquis. Jove, o agafes aigua o la tanques, que és de tots. Fins i tot la ciutat està més bonica. No ho diguis, però estava fart de tant color groc. Ah, ja se m'ha fet malbé l'aigua. Per aquesta vegada crec que pots llançar-la. Ah, no. Vaig a demostrar-te que n'he après. Malabec. Mira. Té gust de regalèssia. Se m'està acudint una idea.